Molt bones nois i noies, aquí de Merca.cat us porto un joc índia que es diu Island Hopping. Sí, bueno, és un joc en què tu tires, d'acord? És més fàcil que ho veieu. La imatge va més que 1000 paraules. Veus? Tu et mous i vas saltant. És un joc índia, és senzill. No, ja sabeu com són els jocs índies. Però costa. Aquests, ara, he estat com 2 setmanes sense gravar res. Bueno, gravar res no, he intentat. El micròfon aquest que tinc aquí ara m'anava com el cul, no sé per què. I ara mateix ja ho he pogut arreglar. I mira, ara ja torno a gravar. Amigo, ara ja ho entenc. Has de saltar de 2 en 2, no? Jo què sé com vas, no ho acabo d'entendre. Saltar illes, ja està, bro. No, però per què perds el combo? No sé. No! El meu rècord són 41 illes de saltades. I ara només havia fet 30. Amb aquest gameplay el superarem. Hòstia! Estic estressant. Que perdo. No! Ara... No! No! Hòstia... La música et fa ballar a sobre. No! Joder... Que m'estic concentrant aquí d'una manera que no puc deixar de mirar la pantalla ni pestanyejar. No! Hòstia, ja torno... Per què menys 500 punts? Per què m'ha de treure uns punts? No ho entenc, és que no... Per què? Vale. Va. Toma ja. No! No! Sí! M'he salvat! No! Aconsegueixo superar el meu rècord. No ho aconsegueixo. Tornem a intentar. L'última vegada. Si no supero el rècord, a la mierda d'or. A la merda. Tornem-hi. Aquesta sí que és l'última. Per què menys 500? Que hi ha unes illes en què el resta no et sumen... Sí, és veritat. Els vermells resten. Ara ho entenc. Però aquí no hi ha gairebé illes aquestes. Toma ja. No! Bueno, hòstia, que malament que ho he fet. Bueno, deixa'm-ho estar. No tinc ganes de jugar a aquest joc. Bueno, doncs aquí s'acaba el gameplay d'avui. Hòstia.
És que la música et fa ballar. Doneu-li like, subscriviu-vos i fins al proper vídeo. Adeu. Soc de Merca.cat. Fins un altre.